¿Qué te importa que te ame si tú no me quieres ya? El amor que ya ha pasado no se debe recordar. Fui la ilusión de tu vida, un día lejano ya. Hoy represento el pasado, no me puedo conformar. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va y es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Y es un pedazo del alma que se arranca sin Què tal, Carolina Laval, com estem? Molt bé, molt contenta. Gràcies per venir al Fet a Mida. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Què ens has interpretat? 20 anys, un bolero que és espectacular, que jo, la meva versió preferida és de la Omar Portuondo, i res, l'he interpretat a la meva manera, des de les meus orígens, però... I a més a capella, que... Òbviament, tot és molt més complicat quan no tens l'acompanyament musical i és una prova absoluta per quan s'ha d'interpretar una cançó. Sí, estic despullada totalment en aquest sentit d'instruments i sense un ritme que em marqui, aleshores l'he fet més lliure. Interpretes, composes... D'on et ve a tu això del bolero? Del bolero, de fet, ha sigut com l'últim any i mig que em vaig ajuntar amb un pianista francès que és un crac que es diu Marco Poin, que li agrada moltíssim la música cubana i el latín i toca increïble. I és estrany un francès, eh? Sí, sí, sí. I aquest gust per la cultura llatina. Tot molt estrany, tot molt estrany, però de fet molt que ve de dintre, de l'amor real per aquesta música. I aleshores, doncs, experimentem amb el bolero i després amb el meu nou disc que sortirà d'aquí poc, el Javier Limón, que és el productor, em va dir «Creo que podrías cantar quatre boleros reversionados», i dic, doncs mira, ara mateix estic justament cantant boleros que m'encanten, o sigui, podria ser una molt bona idea. I a partir d'aquí m'he endinsat en aquest món del bolero. Doncs avui parlem de boleros al Fet a Mida, si et sembla, anem cap a l'altra banda del plató.